Els actes de la diada previstos per avui a Olot comencen a les 6 de la tarda a la sala al Turín. L'expresidenta d'Òmnium Cultural i número 3 de la candidatura Junts pel Sí, Muriel Casals, serà l'encarregada de pronunciar la xerrada institucional organitzada pel Consell Comarcal i Òmnium Garrotxa. La conferència porta per títol Raons i sentiments per un estat propi català. Els alcaldes i alcaldesses recolliran la senyera durant la conferència d'avui perquè la puguin issar demà al seu municipi, a l'espai i a l'hora que cada ajuntament ha considerat convenient. Els actes de la Diada a la Garrotxa continuaran amb la ja tradicional marxa de torxes. Òmnium Garrotxa convoca totes les persones que hi vulguin participar a les 8 del vespre a l'edifici de l'Hospici d'Olot per iniciar la pujada fins al volcà Montsecopa. Ja demà, la Vall d'Hostoles ha concretat un seguit d'actes per celebrar la Diada. A dos quarts de vuit del matí hi ha prevista una pujada al castell d'Hostoles. Un cop a dalt es canviarà la senyera i es faran els parlaments amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya. A les 9 del matí hi haurà un esmorzar conjunt entre els pobles de les Planes i Sant Feliu de Pallarols i a dos quarts de 12 se sortiran amb els autocars per assistir a la via lliure. La sortida d'autocars des d'Olot està prevista al migdia des de l'estació d'autobusos. La NC demana extrema puntualitat a tres quarts de 12 per sortir a les 12 cap a Barcelona.